A San Sumplessi, près de Lagos, se trapun las ruïnes de la Torre Mazze et de la capella d'un ancien castell. Le castella fuguet fundat pel senyor Sicar Alaman en 1240 amb l'autorització de Raimon de Toulouse. Lo sousterra fuguet bastit iamai de 1000 ans entre los segles XII et XIII sus la moto castralo. Une moto castralo est un type particular de fortificació constituït d'une reble de terre voluminus et circular du Toural. A cos probable que lo sousterran est mai ancien que lo castell. Lo sousterra est composat de 142 metres de galarios et de salos. Podia servir de se défendre d'un sieti ou d'une attaque. Era le dernier refugi en cas de casus del castell. Lo sousterra podia també servir com entrepaus. Podia acollir forces persones et animals. Dins lo sousterra, hi havia també des silos, des latrinos et des pouses. Le castell fuguet destruït et mai precisament cremat pendant les guerres de religiós, batalles sanyoses entre catòlics et protestants de 1562 a 1598. És finalment en 1562 que des protestants aguantaron l'obilatge de San Sumplessi. Los habitants de la Bastida decidigueren alors de construire leurs hostals amb les briques del castell. Après la destrucció del castell, al segle XVII, los sousterrans servís a fabricar des poudres a canó. Ara és un paisatge agradiu per partir-se un vespertí que fuguet inscrit com a monument històric el 14 d'abril de 1994. Anar veure el castell és gratis, notadament pendant la jornada del patrimoni que permet una visita amb una torxa. És també possible de visitar el sousterran que és lligat al castell, és el mai bel de tarn conegut i el sol que s'hi pot visitar. Pendant les visites guidades del souterrain, on nous explique toute son histoire et qu'une dona y havia creat un trésor al segle XV, la famosa fussaria de San Sumplessi, Tsuane Dus d'Auvergne. Tsuane Dus d'Auvergne nasquet en 1378. És den primer maridado al comte Tsuane de Berry, puis al duc Georgi I de la Tremoli. Mentre que, aquel nouvel marit li pren tota sa moneda et la maltraccio. Carles VII l'autoritza alaro a fugir dins as terres d'origines. E és comaco que Tsuane arriba a San Sulpici sense sous. Se dit alaro que per tornar fa de moneda hauria tapa de falsos pesos dins lo sousterrain del castellà. Cura Carles VII l'apprèn, la condemna al suplici de la marmita. Es cura lo condemnat és escaudat dins una marmita d'aigua bullenta. S'aquela, cura des soldats la benunquern l'atrap un pas. Se dit qu'auria fugir amb l'ajuda de Jacques de Bourbon, dins lo castell de Rocacourbe. Tsuane a daisat darrière elo pla de legendes et de misteris, com la d'una desaparició misteriosa et d'un trésor.